les llotges la maduració d'una arquitectura de representació civil, en la qual ens explicarà com, en l'edat mitjana, les funcions tenen una independència arquitectònica, aixecant els seus propis edificis inicialment utilitaris i després competint en luxe i simbologia amb els religiosos. Aquest procés europeu trobarà el seu particular procés a les llotges de la Corona d'Aragó i en concret a la nostra llotja de Ciutat. Bé, Miquel Àngels té la paraula. Molt bé, Gai. Primer de tot, bé, he comentat que les imatges no se veuran gaire bé, per tant... Pot llevar. Sí, el projecte no se veurà gaire bé les imatges, se me sent ara? Sí. I per tant, la part que és la més interessant, diguéssim, més la meva testa, a la part gràfica, pues, quedarà molt malmesa. Diguéssim, bé, jo el que volia comentar és que l'intenció d'aquesta conferència és un poquet maldestra, en el sentit que he volgut juntar una sèrie de coses. Per una part, això que ens ha explicat la introducció, que és l'aparició d'una arquitectura civil realment simbòlica, luxosa i que representa les ciutats. Però per altra banda també faré referència a aquesta arquitectura d'on veu. Bàsicament veurà de l'arquitectura religiosa. Hi haurà altres referents, però bàsicament serà l'arquitectura religiosa. I intentaré establir un poc relacions, és a dir, relacions d'identitat i de formes funcionals que fan progressar aquesta arquitectura civil. Primer de tot, on anem a l'època romànica, que és, podríem dir, en el final del romànic, quan comença a aparèixer una arquitectura civil. En aquesta primera imatge tenim dues fotografies de diferents parts d'Europa, d'entorn del 1200, encara amb estil romànic. L'església de Soest, a l'esquerra, és una església alemana, d'un magnífic exemplar del romànic germànic. Se tracta d'una entrada de l'església, no? Aquesta part per allà on s'entra l'església, els peus de l'església, diguéssim, no? El que tècnicament, en aquesta tipologia d'arquitectura, s'anomena Westberg. No sé com se diria en alemany, però més o manco vendria d'això. Seria la part oposada a l'altar. Què passa aquí? Aquí també ja mos cita les mateixes lletres que se tracta d'una torre cívica. Torre cívica, jo m'he trobat altres llocs que se parla de torre cívica. En els únics casos on jo he trobat parlar d'un campanar que se diu torre cívica, un campanar d'església, seria en el cas aquest de Soest, a Mòdena, i a la catedral de Mòdena i a la catedral de Pavia. La catedral de Pavia va caure, perquè va col·lapsar fa una trentena d'anys i va matar una sèrie de persones, unes quantes persones, lamentablement. Què significa torre cívica? No vol dir que sigui una torre exactament cívica, sinó que pot pertenèixer a l'església, però era de promoció pública, diguéssim per part de l'Ajuntament, de la que a Itàlia anomenen les comunes, a Alemanya l'anomenarien d'una altra manera, la nostra la sala, l'Ajuntament, diguéssim, que necessiten qualque cosa de representació. Se tracta d'una torre d'església, però no és propietat de l'església. El poder de la ciutat, per a representar-se a si mateix, construeix una torre per l'església. El porxo d'aquesta església, ja a la planta baixa, s'hi administrava la justícia. Aquí veus un porxo, que és allà on s'administrava la justícia. El pis principal, que seria aquest d'aquí, és allà on s'hi reunia el Consell, és a dir, seria l'edifici de l'Ajuntament. Per tant, l'edifici de l'Ajuntament estava dins una església. En el cas de la dreta pertanyen al món rural, molt més simple, és una galeria que mira cap a l'exterior, en forma de claustre, a mi m'ha sorprès molt quan vaig veure, bàsicament, reportatges i llibres d'arquitectura, aquest tipus d'arquitectura, una església aïllada, amb una espècie de claustre teat. Jo pensava veure, les meves deduccions era veure si era un claustre desamortitzat i traslladat allà, però no té res a veure.
és efectivament que aquesta galeria se va construir aquí per tal funció. Aquesta funció era reunir el Consejo de la Villa. Ho dic en castellà perquè bàsicament això ho trobam en el romànic castellà, sobretot les províncies de Segòvia, Sòria, tot i que sempre se parla molt d'aquestes dues províncies, però jo n'he vist altres províncies, crec que per Cuenca i Guadalajara també n'hi ha de similars. Si anem uns quants segles més endavant, molt anem a Eivissa, poden trobar quelcom molt similar a Eivissa. El que passa és que els porxos romànics que veiem aquí solien ser d'una sola crugia, d'un sol trast, diguéssim, d'una sola galeria. En canvi, a Eivissa en poden tenir dues, en poden tenir una, dues, fins i tot en un sol cas n'arriben a tenir tres. Com és que a Eivissa, si vos hi fixeu, que si no sabeu, però aquí hi ha un pedrís, que això és un element també molt propi d'aquest tipus d'interiors, aquest pedrís continu que permet que la gent s'assegui. Com és que a Eivissa els trobam tant en banc, en canvi a Mallorca no trobam aquests porxos, a Mallorca o a la resta d'Europa. La meva teoria és que simplement a la resta d'Europa, a l'època que es construïen els porxos, havia evolucionat i ja havien creat els seus edificis civils de representació pública i per tant no feia falta construir porxos a les esglésies. Això és una teoria meva, però més o manco ambientada dins d'aquell context que jo intent justificar. Perquè, com podeu veure, els porxos eivissencs són molt més moderns del que ens pensam. Podrien ser, la majoria són des de 8 o des de 9. N'hi ha qualcun des de 7, qualque cosa. Aquí tenim a l'esquerra, pràcticament no se veu, però veiem el que és el Tribunal de les Aigües de València. Això és un exemple del que jo anomeno fossilització de funcions cíviques. És a dir, què vull dir amb això? Que aquelles funcions que són pròpiament estrictament civils no aconsegueixen mai tenir un edifici públic i se continuen mantenint en els llocs en què inicialment s'havia previst. El Tribunal de les Aigües de València se suposa que ja existia en època dels musulmans. Va ser formalitzat i, diguéssim, admès, diguéssim, per les autoritats cristianes molt aviat després de la conquesta. A pesar de lo venerable d'aquesta institució, el Tribunal de les Aigües, no devia arribar a tenir prou diners per edificar un edifici propi, on allotjar-se. D'aquí que quedi fossilitzat, folcloritzat en el lloc inicial on s'ubica. Això és el lloc on s'ubica des de fa segles, que és el portal dels apòstols de la catedral de València, on té lloc el Tribunal de les Aigües. Evidentment, si hi hagués hagut un moment que aquesta gent hagués tingut prou diners, haurien fet el seu propi edifici i ja no se reunirien en el portal dels apòstols de la catedral de València. Això és un exemple etnològicament molt curiós i molt interessant, perquè crec que a Europa se'n conserven pocs. Els portals de les esglésies era molt habitual que fessin funcions d'aquest tipus. A vegades feien funcions comercials, com hem vist abans, feien funcions jurídiques, on se reunien els jurats, etc. Aquí és un cas particular que jo l'he trobat molt curiós. He fotografiat el rellotge de l'església de Vilafranca, que quan van anar a mostrar el rellotge, he fet fotografia de patrimoni artístic per les esglésies, i vaig pujar en el campanar i em van dir, atenció, aquest rellotge està a l'església, però no és de l'església, és de l'Ajuntament. Evidentment, això és una anècdota més d'aquest fet. A Mallorca hi ha un altre cas, que era la campana de l'Ajuntament, que se deia en Figuera, que avui en dia li deim en Figuera en el rellotge, però que originàriament era una campana que tenia ubicada a la torre. L'Ajuntament no tenia torre pròpia i la tenia ubicada en el campanar de l'església de Sant Domingo. Això també és un cas més d'aquests fets. On anem al centre d'Europa, una de les ciutats més guapes d'Europa, afortunadament salvada, no va sofrir gaire els bombardejos de les dues guerres mundials, a més una de les places més espectaculars d'Europa. Tenim la fotografia de dalt,
la ciutat, això és la ciutat polonesa de Cracòvia, a dalt veus l'església Santa Maria i en el costat una llotja monumental, que ara no ve al cas, una llotja espectacular del segle XV-XVI, modificada un poc durant el romanticisme. Aquesta església Santa Maria, que no és la catedral, és una església parroquial bastant espectacular, és l'església de la comunitat alemana d'aquella època. Ara no explicaré massa això, però això és propi de la mitja d'Europa. Hi ha una zona, una franja europea on convivia les cultures eslaves amb una burgesia urbana de caràcter alemany. La torre principal era una torre cívica, era una torre apallada per l'Ajuntament, i la torre petita era la torre de l'església. A la fotografia de baix veus una altra perspectiva de la mateixa plaça. Aquí ja no se veu l'església de Santa Maria, veiem la llotja i veiem un campanar. Aquest campanar és la torre de l'Ajuntament, que després, quan Cracòvia, diguem, a durar a nivell econòmic, cap al segle XV, va construir el seu propi edifici d'Ajuntament i la seva pròpia torre. Lamentablement, per donar amplitud a la torre, van tirar baix l'Ajuntament i també van conservar la torre. Com podeu veure, la torre de l'Ajuntament s'assembla moltíssim a les de les esglésies. El centre d'Europa i els Països Baixos estan plens d'ajuntaments amb una torre que imita l'arquitectura religiosa. Ara torna a canviar de tema per anar a les funcions comercials. Aquí tenim 3 exemples tardomedievals de carrers i places porticades. Nosaltres normalment pensàvem en places, però a vegades eren simplement carrers. Se donaven en aquelles parts més comercials. Pensàvem en places, però com he dit també se donen en carrers, i era allà on hi havia els gremis, els comerços, etc. Aquests 3 exemples estan en el País Valencià, Balaguer, la Noguera, i veus de Ciutadella. Les funcions aquestes eren d'espais on mercadejar, simplement. Ara aquí ja anem més directament a que serien les primeres llotges de la Corona d'Aragó. La de Tortosa se considera la més antiga i veiem un espai de 2 crugies, en totes dues, tant la de Tortosa com la d'Empúries, separada per una galeria d'arcs, igual que veiem en els porxos d'Eivissa. Però en aquest cas amb exclusiu sentit comercial. Són espais molt oberts, veiem que no tenen portals ni res, vull dir, són arcs oberts ja per l'exterior, tenen un poquet de cobri, però si fa vent els hi pega el vent, i si plou estan coberts de la pluja, però no estan coberts de fred. Aquí tenim la llotja d'Ullestret, que és molt poc coneguda perquè més a les vegades que he cercat sobre llotges no surt, ja l'he descobert per casualitat cercant altres coses. La llotja d'Ullestret o bé, si vos hi fixeu, l'arquitectura eclesiàstica més senzilla. És exactament allò que nosaltres anomenem les esglésies de poblament de Mallorca, que són uns arcs ogivals, coberts amb un embigat de fusta a 2 vessants, com podeu veure en aquesta part d'aquí, cobert a 2 vessants per evacuar les aigües, però això són les primeres esglésies que se construeixen a Mallorca en el segle XIII, per tant, o bé imita un model eclesiàstic més barat, és que era més fàcil cobrir espai perquè capigués gent, d'una forma més barata possible. No està cobert amb volta de pedra, sinó simplement amb un enteixinat de fusta. Simplement aquí, a diferència de les esglésies, està totalment obert ja per l'exterior. És un cas curiosíssim, ja vos dic, perquè normalment no se'l cita quan se parla de les llotges. Sí que és un referent, la llotja Tortosa, que abans a l'anterior imatge havíem vist per l'interior, aquí la veiem ara molt tancada en vidres, perquè ara modernament, per habilitar-la i tot això l'han tancada en vidres, però com podeu veure era un espai molt obert. Lo interessant que té aquí la llotja Tortosa
és la primera que he trobat que està totalment aïllada, que no està aferrada a un mur d'una illeta, sinó que forma una illeta aïllada. A nivell d'edificis civils i porxades a la part baixa, hi ha una sèrie de casos, perquè apareix aquí tota una sèrie d'edificis, que són edificis, el que nosaltres hem allà que deien la sala, edificis consistorials, de finals de l'edat mitja. Aquest és un cas de Catí, que està en el Maestrat, un petit poble del nord de València. L'interior simplement serien una sèrie d'arts molt similars a el que hem vist en dues crugies, com hem vist a la llotja de Tortosa. Aquí baix també s'hi podien fer funcions de caràcter comercial i en el pis superior s'hi allotjava l'Ajuntament. És un model que trobam en aquella zona de la península. A la dreta veiem la llotja Perpinyà, que ja és del segle XV, i que inicialment només era aquesta arqueria inferior. I la part superior, que és amb unes finestres molt luxoses i molt elegants, propi del darrer gòtic, seria un afegitó posterior i seria allà on també s'hi allotjarien les funcions més d'administració, del que seria la part comercial, diguéssim, la part més burocràtica i de justícia i del comerç. Dins d'aquest context se formen el Consolat de Mas. Després ja en parlaré, perquè sí que faré una petita ressenya del que és el Consolat de Mas, perquè està molt vinculat a les que són les llotges. Aquesta llotja, sobretot a les terres probables que la conegueu, si heu estat a Florència, és molt espectacular. Consisteix en 3 grans arcades, són de finals del segle XIV i és exactament coetània a la llotja de Barcelona. Però aquí, en aquest cas, té un cert primitivisme perquè està totalment oberta cap a l'exterior i només té una crugia. L'arquitecte, jo supos, quan veig aquests arcs i entreu dins la catedral de Florència, veig que els arcs i tipus capitells són exactament iguals. Probablement perquè qualcun dels arquitectes va fer feina en els dos llocs. Jo vaig cercat i crec que és en Benci Diccione, un d'aquests, que fa feina en els dos llocs. Vull dir, és curiós perquè la catedral de Barcelona passa el mateix respecte a la llotja de Barcelona, que els arcs són exactament iguals. Aquí, respecte a Tortosa, que veiem una estructura molt simple, d'arcs molt llorats, aquí ja veiem una intencionalitat de luxe. Els arcs i les columnes estan molt llorats, tenen unes dimensions que més que funcionals ja tenen una intencionalitat d'aparatositat i d'exhibicionisme. La que no és tan coneguda, i també d'aquestes coses que descobreixes per casualitat, és la Loggia de la Mercancia, que el nom ho diu tal qual, així com la de Florència té un altre nom, la Loggia de la Mercancia de Bologna ja indica que estava dirigit en el comerç. A dalt té un pis que és d'administració, és allà on hi havia el Tribunal Mercantil, el que per a la Corona d'Aragó serà, ara no me surt la paraula, però és molt com el que és el Consolat de Mà. Vull dir, el Consolat de Mà que nosaltres tots coneixem, el Consolat de Mà és la definició institucional del que és el dret mercantil fixat a Barcelona, en el segle XIII. És probable que els italians se regissin per un altre dret, això sí que no ho sé, però a la Corona d'Aragó mos regirem pel dret barceloní. Aquí poso altres exemples. Les llotges obertes, aquí també tenim la de Siena, que és, o veig el mateix model exacte que és de Florència, simplement és un poc posterior. La de Siena és exactament coetània de la llotja mallorquina. Ragusa, he posat el nom Ragusa perquè és un nom italià, perquè tota aquesta zona de la costa de Croàcia
era de població croata, però la llengua mercantil, els arquitectes, el dret mercantil que regia era italià. I de fet, si teniu el privilegi de viatjar per Croàcia, el que vos trobareu és bàsicament arquitectura no ja només italiana, sinó més concretament de la zona del Vèneto. Aquí poso altres exemples molt interessants del Canyís, que seria del segle XV, on ens tornem a trobar aquestes, concretament, tres arcades que se repeteixen a Siena, etc. He posat un cas barroc a Praga, però realment no és una lògia, sí? Però jo m'imagino que se van inspirar en les lògies amb aquest prestigi arquitectònic que havien adquirit les lògies italianes per fer un edifici absolutament privat com era aquest palau meravellós que hi ha a Praga. Ja entram en matèria i ja tornem a entrar a la Corona d'Aragó. La primera gran llotja de luxe amb una gran funció representativa serà la de Barcelona. Aquí, a diferència de Tortosa, ja veiem uns arcs absolutament molt llorats, molt similars concretament a la catedral de Barcelona, amb un capitell exquisits, amb una feina realment molt refinada i amb una dimensió molt grans. Això sí que ho he llegit a qualcú altre que ho comenta, vendria a ser com la llotja de Florència però multiplicada per 3. Les dimensions d'una part vendrien a ser similars. Són 3 arcs però multiplicat per 3 a través de 2 galeries d'arcs. Aquesta llotja, durant la Guerra de Successió, va ser molt ferida durant el bombardeig que fa l'exèrcit espanyol, crec que en el bombardeig definitiu de 1714, va quedar molt malmesa, per tant, els murs exteriors i l'ornamentació que devia tenir no sabem massa bé com estava. Afortunadament, quan se la reforma a final del 18 amb un estil totalment neoclàssic, se va decidir no tirar a baix aquesta sala, afortunadament, cosa que en aquella època no hi havia massa sensibilitat per l'arqueologia, diguéssim, en sentit arquitectònic, però afortunadament se la va conservar. I bàsicament és així com devia ser en el segle XIV. A l'altra banda teniu... Bé, el més xerro és una curiositat, el porxo de Santa Eulàlia l'he posat perquè és el mateix espai però amb una versió popular, molt pedestre, molt popular, no gens en absolut luxosa, més en miniatura, però que suposa també 3 espais consecutius amb embitllat de fusta i 2 galeries de 3 arcs cada una. Aquí no se pot veure perquè queda massa emblanquinada perquè el projector mos il·lumina excessivament, però són 3 espais. A més, tampoc pràcticament crec que no se veu, però aquí se veu en els costats, també hi ha el típic pedrís per allà on hi ha la gent. Potser aquí se veurà un poc més, torna a repetir les 2 imatges de Barcelona i de Santa Eulàlia d'Eivissa. Aquí sí que se veu un poc el pedrís. El veus aquí, la fletxa, no sé si veu un poquet, el pedrís. Això de tenir la cisterna també és una cosa pròpia d'Eivissa, que ho deixarem de banda, que és una altra qüestió. Aquí se veuen bé, no?, les 3 naus, diguéssim, a la llotja de Barcelona, 1, 2 i 3. Canviant de tipologia arquitectònica, retrocedim a l'arquitectura religiosa. Les sales capitulars és un espai propi de monestirs o catedrals. Té accés a través del claustre. És el lloc on se reuneixen els monjos per les seves deliberacions sobre el funcionament i el govern del monestir. I per tant aquí ja veiem que té una funció més cívica, més profana que no religiosa.
Hi ha una fórmula arquitectònica molt pròpia de monestirs cistercencs del segle XII i XIII. Aquí teniu exemples catalans, però a Castella, a França i la resta d'Europa se dona exactament aquesta mateixa fórmula. Pensava en Fontfroida, en sud de França, que és d'allà on ve la Fundació Poblet, però vaja, per Castella també n'hi ha moltes. Que és un espai totalment quadrat, que podeu veure aquí que he fet pedestrament, he fet la planta, un espai totalment quadrat, que representa aquest espai que teniu aquí. Els 4 punts representen les 4 columnes que separen les naus de les crugies. I les voltes ocupen espais quadrats. Per tant, seria un domer perfecte de 3x3. Sabeu prou bé, ho veus més o manco, no? El que vos intento explicar. Això és un domer perfecte de 3x3. 3 voltes per 3 voltes, i el que els separa, fa que se sostenguin, són 4 columnes exemptes. Aquí teniu un altre cas, que està a Galícia. He posat per afegir exemples diferents, perquè veieu que és un model que se repeteix. En el cas d'aquí de València, és interessant perquè el que fa és agafa el model de les sales capitulars del Cister i la converteix en un gòtic flamíger, perquè el Cister, en l'època daurada del Cister del segle XII-XIII, quan molt movem amb aquell estil que és una mescla de romànic i gòtic. Moltes vegades historiadors de l'art fins i tot li han volgut donar un nom i dir que se parlar d'un estil cistercenc, quan de fet hauríem de parlar més d'un estil de transició entre romànic i gòtic. Però el Cister ja és això, ja és aquell estil de transició que trobam molt habitualment. La sala capitular de Sant Domingo de València el que fa és agafar l'estructura de les sales capitulars cistercenques, moltes vegades no la seguien, però en aquest cas la segueix, i la converteix en un gòtic ja més evolucionat. Columnes molt més prismes, molt més esveltes, i per tant un espai molt més vertical. Bé, n'hi ha que diuen que en Llençagrera, quan construeix la llotja de Palma, coneixia la sala capitular de Sant Domingo de València. És bastant plausible que fos així. Teniu la planta de la llotja de Palma, que el que fa és agafar la planta de les sales capitulars del Cister i li afegeix una tramada més en profunditat, com podeu veure aquí. I per tant, quan li afegeix un punt més de profunditat, hi ha d'afegir 2 columnes més. I d'un damer de 3x3 se converteix en un damer exacte de 4x4, de 3x4, com podeu veure aquí. I per tant tindrà 6 columnes exemptes. Per tant, és una fórmula absolutament geomètrica. Les columnes és el que separa. És la primera llotja que estarà pensada des d'aquest punt de vista. Aquí torno a repetir l'exterior de la llotja de Palma i la compar també amb una façana d'una sala capitular de monestir del Cister. I si vos hi fixeu, ve ser el mateix. És a dir, que cada una de les 3 naus que hi ha li correspon una obertura. A la part central un portal i en els laterals 2 finestres ornamentals. Aquí se veu la foto, clar, com que les façanes de sales capitulars estan sempre dins un claustre, la galeria del claustre no te dona massa oportunitat per fotografiar-les i m'ha costat trobar fotografies realment que se vegin en distància. Simplement aquí canvia l'estil. El cas de la sala capitular és un gòtic molt primitiu, el cas de la llotja de Palma és un gòtic molt refinat i molt tardà. En el segle XV, a final del segle XV, València també optarà per imitar, per construir la seva pròpia llotja. Ja la tenia a Barcelona, ja la tenia a Tortosa,
i sobretot les que eren envejables eren la de Barcelona i la de Palma. I s'encomana un arquitecte, en Pere Compte, que és una parcera de Girona, se li encomana que faci una llotja. És bastant obvi que el que fa en Pere Compte s'inspira en la llotja mallorquina. Què fa ell? Ell el que fa és vol superar Palma, i ho fa. Com la supera? La supera en dimensions, perquè li afegeix una altra crugia. Per tant, ja no és un damer de 3x4, sinó que és un damer de 3x5, com podeu veure a la planta, i per tant, el que tindrà seran 8 columnes accentes. En què la superarà més? Amb un plus d'ornamentació en tots els sentits, que ara no vos explicaré. És el tipus de volta, el tipus de columna entorxada, que imita Palma, però la sofistica i la xerrella encara molt més, tampoc no me recrearé massa més. El que passa, el que perd pot ser respecte a Palma, és que Palma, igual que Tortosa, però d'una manera molt monumental, se mantindrà la sala totalment aïllada. És una illeta, totalment. En canvi, a València no devien tenir aquesta disposició d'espai i els espais annexes propis que necessitaven les llonges, que era el consolat de mà, que va unir la llonja, la capella, està confegit i per tant romp aquesta rotunditat, com podeu veure a baix. A baix, no sé si sabeu el cursor, aquí teniu la façana del que seria pròpiament la sala que comentam, la torre, a baix hi ha la capella i aquí seria el pavelló del consolat. Consolat de mà, perquè vegeu com imitava l'arquitectura civil a la religiosa. Aquí teniu dos exemples pràcticament idèntics. De la llotja de Palma, veus com s'assembla aquest portal exactament en el portal de Sant Nicolau de Palma, en la mateixa ciutat, que és un poc posterior. Que de fet és d'un descendent de Sagrera, pareixeria ser que és d'un net. Però vaja, això és una cosa que trobarem arreu d'Europa. La representació a nivell iconogràfica de les imatges que trobam a la llotja són imatges de sants com obeint a l'arquitectura religiosa. Aquí tenim una Mare de Déu, bé, Sant Joan, etc. El món civil encara no tenia la capacitat de crear una iconografia pròpia i se feia ús de la iconografia religiosa. Les finestres pareixen totalment galeries de claustre o finestrals de catedrals. El xats de la llotja de Palma és d'una extraordinària qualitat en tots els sentits, a nivell ornamental, per la finura del treball, per això la gent en Sagrera coneixia l'escultura nòrdica, que ja era molt naturalista, molt similar, per exemple, tot i que sempre s'ha intentat distingir el gòtic de el Renaixement, però aquí se fon molt el gòtic i el Renaixement. En el nord d'Europa realment se fa una arquitectura molt realista i se li acusen influències borgonyones. I efectivament la llotja pareixeria ser en general una arquitectura més mediterrània, una arquitectura del nord d'Europa. Aquí hi poden més detalls, però quan tanmateix no se veuen per disfrutar de detalls la qualitat, que aquí no podeu veure lamentablement, del treball damunt pedra que dels escultors de la llotja a nivell de llàrgoles, de mènsules, d'una extraordinària finura. És un espai que, a diferència de la llotja de València i de Saragossa, en Sagrera va optar perquè les voltes dels laterals no recolzassin en columnes adossades. Això no és una solució d'en Sagrera, que era una solució molt habitual. El que passava en aquella època era que se la feia descansar amb una espècie de mènsula o el que s'anomena un cul de llàntia, per fer acabar els arcs i allò quedava captiu, diguéssim, dins el mur. En Sagrera això li devia interessar especialment perquè el que fa
és poder crear al llarg de tot l'edifici, o pràcticament tot l'edifici, no tot, però al llarg de tots els laterals, uns pedrissos correguts, com veiem en tots aquest tipus d'arquitectura, com veiem a les sales capitulars, com veiem en els porxos de les esglésies, com veiem a tots aquests espais, era on seure, diguéssim, no? Realment aquí no se pot admirar massa bé, però realment la volumetria, si entreu a la llotja de Palma i vos hi fixeu, la volumetria i la superposició és realment extraordinària, a nivell de volums com se superposen les diferents escalonades. Des d'aquesta finestra se veu la capella del Consolat de Mar, que està aïllada de la resta de l'edifici, i és això el que permet que la llotja de Palma sigui tan espectacular en tota la seva rotunditat. Aquí poso exemples ornamentals de l'interior que pràcticament no els puc comentar perquè pràcticament no se veu. Simplement aquí dic-vos que el treball interior és d'una gran exquisitesa. En els quatre costats, per comunicar les quatre torres dels extrems de la llotja, hi ha portalets i altra vegada han d'utilitzar iconografia religiosa. El número 4, on el trobam en representació religiosa? Doncs els quatre evangelistes, és la solució com a més òbvia. I cada un dels quatre portals està dedicat a un evangelista. Bé, tampoc no res més destacable. Les claus de volta, aquí sí que és molt interessant, perquè ja apareixen elements més civils, perquè el que apareix a la façana, en el portal de l'església, perdoneu, de la llotja de Palma, i el que apareix en algunes de les claus és l'àngel custodi de la mercaderia. Per tant, no és un àngel, no és Sant Gabriel ni Sant Miquel, sinó l'àngel custodi de la mercaderia. I que combina amb altres claus de volta que representen la corona d'Aragó i la ciutat de Palma, o la ciutat de Mallorca. Bé, són imatges que no se veuen. El refinament de la llotja de Palma arriba a un extrem que no és únic de Palma, vull dir, és únic a Mallorca, això sí, això és únic a Mallorca. Però tu trobes fins i tot altres llocs de la península i d'Europa. El capitell, al llarg de partir del romànic i al llarg del gòtic, se va tornant cada vegada més petit, cada vegada més poc important, cada vegada menys representatiu, amb manca de representativitat iconogràfica, i se converteix en una cosa simplement ornamental, fins que arriba a desaparèixer. En el cas de la llotja de Palma, els capitells desapareixen totalment. I la llotja de València fa una cosa interessantíssima, que és afegir d'una manera exquisita simplement com un cordonet, que és com un record de lo que era el capitell. Aquí el que volia representar és una cosa interessantíssima, no ho podeu veure, intentaré ampliar-ho, a veure si se veu de qualque manera. Però que si no se veu, és com els arcs de la volta topen en el mur i se fonen amb ell, se dilueixen. Vull dir, quasi, potser si després vos el mostraré, si vos el podeu girar, perquè realment és un treball molt propi d'aquest darrer gòtic, que ajuda en l'arquitectura, que ajuda en l'escultura, però que tingui una consistència a nivell de volums, que realment és un joc que des del punt de vista del treball artístic i matemàtic és realment admirable. Des del punt de vista del treball de lo que seria estereometria, que és l'aplicació dels volums a l'escultura de Montpedra. Aquí he dibuixat les plantes d'evolució segons un model meu. No acaba de ser real del tot perquè no he dibuixat exactament com són les voltes, perquè en els altres casos que vos vull comentar, que són València i Saragossa, les voltes se compliquen molt més, afegeixen moltes més línies, el que s'anomenen terçalets, que són com si fossin nervis. Simplement vos he volgut dibuixar l'evolució de l'espai. En el primer cas teniu aquí el que és la sala capitular, un de metre 3x3,
A continuació teniu la llotja de Palma, que és un també de 3x4, respectant exactament les mateixes proporcions, i finalment la llotja de València, que seria un també de 3x4, i també seria el cas de Saragossa. És un edifici no massa conegut, però molt interessant la llotja de Saragossa. És un edifici renaixentista, exteriorment renaixentista, construït amb uns materials propis d'aquella zona, que no tenen molt... els hi costa més treure bona pedra i utilitzaven molt el que és el maó cuit, per tant tenen una herència en el que és el mudèjar, és tota una altra història. I per tant els resultats no tenen aquella ornamentació exquisita que tenen Palma i València. No obstant, segur el renaixement aragonès és molt interessant. Està clar que l'arquitecte Gil de Morlanes, l'arquitecte de Saragossa, coneixia la llotja valenciana que s'havia construït 50 anys abans. Seguríssim, perquè reprodueix les mateixes proporcions. Aquesta aula de 3 naus d'igual amplada, d'igual alçada, multiplicat per 5 espais de profunditat i per tant que donen 8 columnes. És la mateixa traducció del mateix espai, simplement amb un estil molt diferent, perquè aquí en Gil de Morlanes introdueix el que són les columnes renaixentistes amb una cosa que se feia molt a Castella. Aragó no deixa de tenir, en aquesta època sobretot, ja tenia més influències castellanes que catalanes, això ja passava també a l'edat mitja, amb un tipus de volta pròpia del final del gòtic castellà. Allò que se l'ha anomenat gòtic isabelí. Hi ha historiadors de l'art que no els agrada això, aquest nom, i prefereixen anomenar-lo gòtic hispano-flamenc. De tota manera, sí que seria una peculiaritat bastant hispànica aquestes voltes i que trobarem a les catedrals i esglésies parroquials de Castella, d'Andalusia, d'Aragó, fins i tot del País Basc, d'Àvia, de tot el segle XVI, final del XV i XVI, amb aquesta quantitat de terçalets que dibuixen una espècie de flors o de forma geomètrica. Igualment que a València, Saragossa opten per fer columnes adossades i per tant aquell pedrís corregut que trobàvem a Palma no el trobarem. Bueno, aquí un epígon, perquè s'ha dit, és un tema prou interessant, s'ha dit a veure si les iglesias columnàries, que no trobam en principi, però sí que ho trobarem, a la Corona d'Aragó, sobretot, i molt manco, a Catalunya, València i Balears. Sí que ho trobarem molt a Castella, a Portugal. Quan dic Castella, no em refereixo només a Castella, sinó a el que seria la Corona de Castella, en un sentit ampli. Que són aquestes iglesias de 3 naus d'igual alçada, etc. S'havia insinuat a veure si tenien una influència en la llotja de València. I pareixeria ser que no, perquè n'hi hauria que serien interiors, i que la influència seria simplement alemana. Jo aquí, a manera de reivindicació, he volgut posar, lamentablement no sabeu massa bé, l'església Sant Jaume de Brno, perquè és una església txeca, típica de l'arquitectura alemana, de principis del XV, absolutament contemporània de la llotja de Palma. La poso aquí a nivell de reivindicació perquè a mi em sorprèn que un edifici tan meravellós com aquest no apareixi en els manuals d'història de l'art. La història de l'art és així de cruel. A vegades ja fa tòpics i els reprodueix, i altres edificis que són meravellosos queden com a ocults a la historiografia clàssica. Per mi és estar cometent una injustícia en el cas aquest. Igual que ha passat en el gòtic tardà castellà, que és absolutament increïble i que fins fa poc no se l'ha reivindicat perquè se reivindica més bé aquell gòtic clàssic de segles XIII i XIV. Ja per acabar i perquè no mos pugin els fums en el cap a nosaltres que som mediterranis i que les darreres dècades se mos ha inflat un poc l'ego, un poc d'aquest xovinisme mediterraneístic,
que la Mediterrània és el centre del món, el centre de la cultura i tot això, perquè vostè, per retenir-nos un poquet, doncs posa un exemple magnífic, lamentablement és una reproducció de la ciutat d'Ypres. Ypres és una ciutat de l'actual Bèlgica. Actualment són els Països Baixos, Bèlgica, Holanda, fins i tot el nord de França, a l'edat mitja s'ofereixen uns processos socials i culturals interessantíssims, equivalents a d'Itàlia a nivell de progrés i evolució de la societat civil, de lo que seria aquesta burgesia urbana, i construeixen aquesta magnífica llotja que té una torre ni més ni manco que de 75 metres d'alçada, amb una façana de 125 metres d'alçada i que l'acabaren l'any 1303, molt abans que se començés qualsevol de les llotges de la Corona d'Aragó. Vull dir, xovinismes enrere, vull dir, no som el centre del món. Mireu com anaven avançats en aquesta part d'Europa. Lamentablement la ciutat d'Ypres va ser brutalment arrasada pels alemanys durant la Primera Guerra Mundial. Eren unes ciutats guapes, igual que avui en dia anem a Bruixes, a Brussel·les, a Gant. Són ciutats absolutament meravelloses. Si no hagués estat pel militarisme germànic de la Primera Guerra Mundial, probablement ara també s'aniria a visitar la ciutat d'Ypres, a la qual se l'anomenava la Florència del Nord. I el que tenim aquí és bàsicament una reconstrucció bastant fidedigna, perquè ja en aquella època ja hi havia fotografies, etc. i planos, però no deixa de ser una reproducció. I res més, em sap greu especialment per la qualitat de la fotografia, de les imatges, però jo miraré de fer públic, per si vos interessa, de qualque manera, el PowerPoint, perquè podeu disfrutar de les imatges. No m'agrada per si hi ha cap qüestió, cap dubte o cap pregunta que voleu fer en Miquel Àngel, que el tenim aquí. Jo una que pensava, bé, estem que ho pensava, una que m'ha vengut en el cap, Miquel Àngel, però bé, no sé, tot, perquè se pot parlar, així com clarament, en el segle XX hi ha hagut una arquitectura soviètica, una arquitectura feixista a Itàlia, Alemanya, Espanya també no tant, però també. A veure si a l'època de la creació dels estats-nació, que cercaven crear una llengua, unes lleis, una moneda, un exèrcit, se pot parlar d'arquitectures civils no religioses, d'estats-nació, a part de banda, o tot s'entremescla i s'entrunyella i és impossible parlar de cap arquitectura d'estat-nació. I bé, la mateixa pregunta la faria abans dels estats-nació, estem a la Corona d'Aragó, quan se podria parlar d'arquitectures d'espais com, per exemple, les llotges dels països catalans, si no t'he agafat malament, tenien un estil molt semblant. Això són fantasies nacionalistes nostres i dels estats-nació. Bueno, m'ha fet una pregunta interessant perquè pareix ser, tradicionalment, ara vaig un poc a història política, història social, i m'allunyo un poc de la història d'arquitectura, per tant. Pareixeria ser que tenia la idea que la societat sempre evoluciona cap a bé. Sempre progressa cap a models cada vegada més democràtics, més públics. Això no és exactament del tot cert, perquè en l'aparició dels estats centralitzats, dels estats-nació, després serà estat-nació, perquè són les monarquies autoritàries, les ciutats perden poder. Les ciutats perden poder. I cobra poder el que és bàsicament la monarquia. I l'arquitectura representativa
d'aquests nous estats seran els palaus. Per tant, ja no serà una arquitectura pública. És una arquitectura privada dels palaus. Posen, per exemple, Versalles, prototipo, no? És una imatge tòpica, però totes les monarquies europees generaran el seu propi Versalles. N'hi ha molts així. De fet, les monarquies autoritàries lluitaran contra el poder de les ciutats. Aquí només he parlat de llotges, però hauríem de parlar d'ajuntaments, d'edificis realment interessantíssims o d'institucions tan interessants com són els ajuntaments, les llotges de comerç, o per exemple jo pensava en les Generalitats, per exemple. I a França, les ferroviàries. O Drassana, sí. Però Drassana també, però la Drassana és tan funcional que és molt difícil de monumentalitzar. La Drassana obeirà, és vera, efectivament, és una bona insinuació i és una bona perquè realment obeeix en aquest model, sobretot no en el model mallorquí de volta de pedra, però sí de successió d'espais com veiem a la llotja de Barcelona, el que no tindrà aquest luxe. I a més, ja és un edifici directament una fàbrica, és un prototip, és una arqueologia industrial en el 100%. No sé, ara t'he triat, ara. No, jo sé que a França tenen d'estiar una arquitectura ferroviària, quan França es va posar França i que era tot, només pot quedar unit a París. Sí. És característic. Sí, i després el que passarà quan l'estat es modernitza i aconsegueix una major concentració de poder, que és el pas de la monarquia les monarquies absolutes, també generaran una arquitectura pública, edificis de justícia, etc., que més o manco. I això també se podria parlar, jo és un tema que no conec tant, en les academies com una forma de transmissió de prototipos arquitectònics. En el cas d'Espanya serà l'Acadèmia de San Fernando, es crearan prototipos, però no seran prototipos molt, diríem, dictatorials, hi haurà una certa llibertat d'adaptació. Però els nous estats necessitaran crear el seu propi estil. I de fet, tant els estats, nació, com les nacions que no tenen estat, durant el segle XIX, el que faran serà intentar recuperar aquesta arquitectura, moltes vegades medieval, a través de neogòtic, o neorenaixement, per intentar emular una altra vegada aquest període gloriós de representació autòctona. Resposta és que un pacte siga. Sí. Però la primera gran representació dels estats absoluts no serà l'arquitectura pública, és interessant, això pareix com un regrés. Són els palaus. Hi ha un vot que cap en els principis del 20 sempre m'ha cridat l'atenció i la legenda aquesta que estem de la república se feien unes obres molt ben fetes, les carreteres de la serra, l'escola de Renovada, les escoles, les casetes de Quiminers, tot això també es constitueix un model arquitectònic molt singular. Sí, de fet, Mallorca durant aquesta època era rica, era industrial, era comercial. Tota aquesta arquitectura, hi ha una sèrie d'arquitectes mallorquins molt interessants. Jo destaco especialment en Guillem Fortesa, que potser fins i tot el coneixeu qualcun de vosaltres per seus escrits, perquè va escriure sobre política també i és el primer historiador, per mi, des del meu punt de vista, és el primer que escriu sobre història i arquitectura en realment criteris històrics. I a l'època del noucentisme també. Tot i que no s'anomeni així, tota aquesta arquitectura de les escoles públiques, de tota aquesta arquitectura pública, també s'edifiquen una sèrie d'ajuntaments, també és una època en què se fan ajuntaments com els d'Artà i com els del Cudi, està inscrit en el que seria noucentisme, que seria un posthistoricisme, però en certa manera un classicisme, i és una arquitectura certament de qualitat i que crec que encara no està reivindicada. I doncs, hi ha més qüestions, si no, per concloure el debat. I bé, gràcies Miquel Àngel, te farem el seguit d'aquest plat i molt tant el vot de protocol.
Moltes gràcies.